Que les pilotes se necessiten para la tarda. Què passa aquí? Que els xiquets estan cosint pilotes. I els nostres pares no tenen diners. És una manera d'ajudar-los. És que som molt pobres. No ha d'existir el treball infantil. Som metges. Nosaltres també. Fem operacions molt complicades. Nosaltres també. Treballem més de 30 hores. Nosaltres també. Cobrem més de 2.000 euros. Què? Nosaltres no. Què passa aquí? Que aquests metges cobren més euros que nosaltres, igual que fem la mateixa feina. Homes i dones han de cobrar el mateix sou per la mateixa feina. Bon dia, què li passa a vostè? Treballo a la I a vostè? Treballo en màquines perilloses i neteja testits. I a vostè? Treballo en fibres tòxiques i de demà passat. Què passa aquí? Pues que estos senyors treballen en coses perilloses i s'han fet mal. Seguretat i protecció per a tothom. No han d'haver treballs perillosos. Este treball no m'agrada gens perquè treballo massa hores i això no és just, perquè no puc veure els meus fills. Jo necessito guants de protecció perquè no es punxessin. Jo necessito sabates que tenen punta de ferro. Menos xerrar i més treballar. Què passa aquí? Que estos homes, a més de treballar, estan parlant. Tothom es podrà reunir lliurement per discutir les seves necessitats. Hola, ho sento molt, però algú s'ha de despatxar perquè la empresa va malament. I seràs tu, perquè has vingut l'última. Que te vagi bé, és que és un treball. Que te vagi bé. Un treball pronte. Què passa aquí? Pues que m'han despatxat de la feina i no tinc diners per alimentar la meva família. Tots tenim dret a un treball que ens permeti alimentar els nostres fills i educar les nostres famílies, nens i nenes. Quin avorriment sóc a cada tarda. A mi m'agradaria anar de creuers. A mi m'agradaria anar al teatre i tornar a conèixer algun noi. Pues jo ja en tinc prou en els meus nets. Què passa aquí? Pues que ens estem avorrint cada tarda jugant a cartes i ens agradaria anar molt de viatge. Un treball
treball digne ens ha de garantir una jubilació digna.